anem a la platja de Venècia, sí, al Grau de Gandia. Avui ens han convidat per a que vinguem a Casa Julia, tradicional restaurant i amb molta solera. Ens van a preparar una paella de carxofes i faves, que no pinta res mal. Anem cap a dins. I'm only asking once, would you let me take a minute of your time? You might just be surprised at where it gets you. All I know, I'm in it for the ride. But you don't care if you hurt me. Lead me on for fun. Not for once, I'm telling you. Don't keep this up. You lose someone who really loves you. Not that it can bother you. Ya estem en Javi i Guillermo, que sou els gerents d'este restaurant Casa Julia. Conteu-me un poc la vostra tradició en este restaurant i la restauració en general a Gandia, perquè no comença així a Venècia, no? Tinc entès que teníeu altres restaurants abans, no? Exacte, nosaltres... la tradició nostra partix de mon pare, que va ser el que va fundar Casa Julia, no?, l'any 2007. Uh-huh. Ell no va treballar en la seva vida de cuiner ni de hostaleria. No tenia experiència. Lo va que al final ell era ajudava als amics i cuinava molt en casa i feia les paelles que li va ensenyar sa mare, no?, la nostra iaia. Sí. I al final de la seva vida va agafar experiència, no? I va treballar en diversos puestos i al final va decidir per obrir el seu propi restaurant, no? Vosaltres vau agafar el lligat de vostre pare i vau decidir involucrar-vos un poquet en el projecte, no? Donar-li continuïtat. Sí, perquè sí, va ser un negoci familiar, nosaltres treballem ahí. Des del primer dia vam estar en ell. Sí. Uh-huh. Va que el nostre pare va faltar en el 2017 i des d'entonces pues ja vam agarrar el relleu de sí. Nostre pare. Bueno, i heu convertit Casa Julia perquè vau agafar este restaurant al 2011, no? Tinc entès. Sí, així en Venècia, sí. En Venècia, en la platja de Venècia. Exacte. Típic i mític restaurant, este, veritat, de tota la vida, sí, a la ciutat. Sí, sí, o sigui, este restaurant sempre ha portat com 90 anys o quasi 100 anys de tradició en dinars i en paelles, sobretot. Perquè segur que vosaltres vendríeu a dinar quan éreu menuts a este restaurant, no? O segur que vostre pare vos portaria. Jo crec que alguna volta hem vingut, o jo per almenys tinc algun record, però no... Però de seguida molt menudet i jo no me'n recorde molt bé, però bueno... Per circumstàncies, no? Vam arribar així i... I vos vau trobar esta història, no?, que té el barri de Venècia, que per cert el seu nom jo crec que podem traduir-lo perfectament a lo que estem veient en imatges. Sí, en exacto, sí. Sí. Sí, és un barri pues, en història, és un barri en història i això i és molt bonic el barri. Un barri pesquer i sí. On sempre n'hi ha hagut la tradició del peix, de lo que és... l'alimentació així en autòctona, d'arrossets, en peixet i tot el tipus. Precisament anem a parlar de la tradició culinària que teniu a este restaurant perquè, Javi, tu com a cuiner... Guillermo, sí. Tu també com a gerent i un poc d'ajudant, sí. Sabeu i molt bé que així se fan arrossos múltiples, no? Sí, així nosaltres... és el plat nostre principal, són els arrossos, la fideuà de Gandia, és el que la gent ve a buscar així i a disfrutar les paelles. El punt fort és el que la gent pues, ve a gaudir d'una bona paella, que estigui al seu punt sempre. Sí, no és fàcil, no? No és fàcil. N'hi ha una molta varietat de paelles que fem així, de tots tipus i sabors. Uh-huh. I si no, pues, mos la inventem, si fa falta, i ja està. És el que és lo més tradicional que tenim així. Heu participat en el concurs internacional de fideuà de Gandia? No, encara no. Teniu el buquet de participar algun any? Sí, algun any participarem. Mm. Perquè tinc entès que així se cuina una de les millors fideuàs a tota Gandia i a la comarca. Això diu els clients, no? O la gent que ve així. Però avui precisament no veníem a cuinar fideuà. Avui què anem a cuinar així al Casa Julia? Avui anem a fer paeta de faves i carxofes. Què
tradicional i que bona, eh? De temporada, a més amb productes d'ací, de la terra, no? Exacte. Mm-hmm. Què ingredients té este tipus de paella no tan típica com la tradicional valenciana? Pues té el conill, té el pollastre, això de lo que és de carn, mm-hmm. aunque n'hi ha molta gent també que per ací la zona li fica costelletes, i després molta verdura. Té que tindre carxofeta, té que tindre faves, aixtandres... Això és el que té que tindre aquesta paella. Pues Javi, Guillermo, si el pareix, anem amb el teu germà i amb tu, ens cuineu esta paella de faves i carxofes, i així que la gent anote un poc els ingredients i els passos a seguir, les mesures de cada un dels ingredients, i fem esta tradicional i paella de temporada que diguem així a la comarca, no? Exacto. Molt bé, anem i t'ensenyem a fer la paelleta. Molt bé. There's a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what... Guillermo i Javi, ja estem així preparadíssims per a cuinar esta paella de carxofes i faves, o faves i carxofes, com se sol dir, una paella molt de temporada, sobretot a l'hivern, però que també es cuina precisament qualsevol dia. I ahí tenim els ingredients ja preparadíssims, ben presentats en esta taula. Ingredients, Guillermo. Carxofes, per supost. Carxofes, suposo. Que m'estaves contant que ja estan acabant-se un poc, no? Sí, sí, ja queden dos setmanetes, ja lo que és, quan arriba juny ja la temporada sol acabar-se. Sí. Faves, també tradicionals d'ací de la terra, no? Aixtendres... Aixtendres. I per supost també el producte estrella, no? Que és el conill i el pollastre. Que sí, és... que és la carn que donarà molt de sabor també a lo que és l'arròs. Bueno, mentre vas cuinant tu, perquè també els ingredients essencials, no? Que és l'oli, la tomaca, el pimentó, l'arròs, fonamental. Mentre vas cuinant, Javi, el conill, no? Part fonamental, que no es gasta molt a sovint, sobretot fora d'ací del territori valencià, sí. Però que li dona un sabor exacte, al plat increïble. És tradicional i és de tota la vida s'ha ficat conill i nosaltres seguim la tradició. N'hi ha molta gent que no li agrada que fiquen conill perquè potser el tenen com animal de companyia, lo que siga, i són aprensius en això, però i mos direu que pues això, que no el posem, fiquem a soles de pollastre a voltes, o també a molta gent mos diu que fer esta paella en costelletes. Mm-hmm. Que li donen que també, saboret, no? Sí, també li agrada la gent en costelles. Mm-hmm. Però de normal, nosaltres sempre fem la paella típica de tota la vida, en pollastre, conill i les verdures de temporada. De temporada. Mm-hmm. Anem a començar a cuinar, si claro. El pare, Guillermo. Anem allà. Comencem. Els passos a seguir per a fer esta tradicional paella de faves i carxofes. Sí, pues n'hi ha que començar en un oli d'oliva verge. Ens anem a tope el... Sí, a tope. A tope el foguer, no? Estem comprovant que heu estrenat avui este caldero, no? Hi ha que estar sempre ben guapo. Pa tots. I a punt. Més o menys quant d'oli posem per a no passar-nos o que quede, no quede molt oliosa la paella? Quan... No n'hi ha que passar-se. Sempre té que n'hi haure pues, uns 30 mil·lilitres per persona o uns 25, més o menys. Molt bé. Seria lo normal. És la mesura sí, perfecta, més o menys. No? Uh-huh. Al final també va per gustos, ni aquí li agrada més oliosa, ni aquí li agrada menys. Uh-huh. Al final té que tindre un poquet... Sempre intentem que tinga un poquet de les dues perquè tinga bon sabor, perquè l'oli agarra molt de sabor al final. Llavors té que tindre el seu punt sempre. Primer deixem un poc que l'oli escalfe bé i que estigui a punt per a afegir-li el següent ingredient. Que serà la carn. La carn, és el primer el que anem a... Sí, tenim que afegir-li un poquet de sal a la carn perquè no es quede soseta. Independentment que després li fiquem sal a la sí, paella, sí, independentment, eh? Sí, té que tindre sal. Molt bé. Vale, així està bé. Que quede ben gustoseta. Sí. Clar. I després ja passaríem a... I poqueta, n'hi ha que sofregir-ho bé. Bé, sofregir primer. Ja podem afegir-ho. Ai.
pensáis que os hermano de pinche. Claro. Siempre, siempre cuando esté en la cuina, siempre pensáis. No, costa, no. O ella se encarga más un poco de que la parte de la, ¿no? De la barra, sí. Tenía que vindre més. No pasa nada. Pues, así, ya que vine a Casa Julia, pero sí o sí, es cita obligatoria, ¿no? Sí, es cita más chula, ¿eh? Sí, ¿no? No, y hay que decir que al estío, así lo teníeu siempre ple. Ah, ple, sí. Uh-huh. Estío todo el mundo vivo, ¿no? Digo en això. Todo el mundo vivo. Y así, ¿no? Es una locura. Si n'hi ha molta demanda... Com feu per organitzar-vos en tanta comanda i en tant tipus d'arrossos? Perquè mos demanaran de tot, arrossos fideuais... Pues hasta ara portàvem el dietari, no? Però ara, amb totes les tecnologies noves, pues tenim una aplicació que mos dona molta ajuda per a organitzar les taules, els clients, poden estar reservar a través d'internet, per la pàgina web... Entonces mos dona prou de... Facilitat, no? A l'hora de... Organització. Que tindre una bona organització i que tot isca bé. Mm-hmm. És a dir, a través d'una app podeu, sí, reservar, no? Sí, exacto. Sí. Perfecte, no? Sí, és una meravella. I inclús demanar el tipus d'arròs o, sí, o el que vulgueu, també, no? També, també. També té l'opció. Bueno, pues millor impossible facilitat, però sí. Qui ja vull a vindre ho té més fàcil impossible, exacto, no? Exacto. I a nosaltres mos dona molta, això, molta facilitat i molta tranquil·litat a l'hora de... organitzar les taules i ens ha donat això, el poder estar més tranquils, inclús perquè encara que no estiguem disponibles nosaltres per agarrar el telèfon, si està, poden fer-ho a través de la web. Uh-huh. I no perdem ningú, el client no perd ninguna taula, o pot fer-ho quan... en qualsevol hora del dia. I a més a més la molta gent que diu, ai, que no sabem on està, però tot el món ho troba al final, eh? Al final, si ho troben, al final ja no s'oblida. Ja no s'oblida de que està, sí. Està amagat, ja però... Ja l'he trobat el primer. Bé, però és això, que una volta pensa així ja ho saps, i la gent de normal repeteix. Era algo serà. De moment el que estem veient és que va adorant-se poc a poc, sí, en, sí, en la car, no? Sí. Que es tracta d'això, no? De que siga ben feta. Sí, no n'hi ha que tocar un món, n'hi ha que... anar sobre cinto i que agarre bon color, que es faci dos capetes perquè queden bé tota l'aigua dins, tota l'aigua de la carn i tot el sabor que es quede dins. Clar, perquè la carn solta molta aigua, no? Sí, però n'hi ha que sellar-la. Mm-hmm. Així en l'oli n'hi ha que sellar-ho tot bé, així es quedarà. Mm-hmm. Després ja passarem a posar els demés ingredients, no? Perquè vagi, sí, tot en uniforme. Així, depèn de la duració de cada aliment, pues anirà afegint-se a poquet a poquet. Uh-huh. I per supost, després veurem el tema de la mesura de l'aigua i de l'arròs, que no és fàcil, no? El que no se te passe, que se te quede l'arròs ni cru ni passat. Exacto, té que estar al punt. És complicat, eh? Sí. Això diu ell. Això t'ho pot dir millor ell, perquè jo a casa de l'herro cuixo de palo i encara no sé fer ni una paella. Vosaltres a casa, a vostra casa, cuineu o directament? Sí, sí, també. Però poquet. Poquet, no? Però sí, cuineu. Cuineu jo per lo menos, eh? Jo menys, no? Jo menys, jo... Lo que sobre de Casa Julia, pues em porta a casa i ja tinc feina. Sí. Molt bé, està quedant... La veritat és que... En una oloreta que así que ahora mateix ve, molt bona, eh? Sí, n'hi ha que estar ahí, tot ahí en el... Vosaltres ja que dir que la tradició és que compreu el vostre producte, el compreu de qualitat, no? Que lo millor és que és lo que dona el punt. Exacto, és una cosa que així en Casa Julia, sempre, tot lo que fem, intentem que siga de la màxima qualitat possible. Uh-huh. I això, pues, el client ho valora i per això tornen. Perquè és un producte bo. Si n'hi ha diversos tipus de producte, a nosaltres el que siga més fresc, el que estiga més bé. Per això aneu al mercat, imagina't, a Bastos, sí, claro. I allí un poc que feu el triatge, no? Claro, tenim els llauradors del terreny, de la comarca, i és els que ens proveeixen dels millors aliments, de les millors verdures, de les millors camps i de tot. Uh-huh. El que estic veient ara sí, la carxofa, que té una... molt llustrosa, no? Sí. Té, brilla i tot, no? Té esta solemnitat, no? Que té el producte. Sí, sí. Després, així, vengem, que ja ho trossejat un poc. Sí. Què és el que feu? Directament la trossegeu? Sí, la trosseja en esta paelleta, per exemple, pues, una vegada es trossegeu, pues, agarra un poquet d'òxid, la carxofa, que és el que li va donar el color típic a la paella de faves i carxofa. Mm-hmm. Ese color verd, no? Ese color verd, en conjunt del caldero este, mm-hmm, li donarà un bon color. Color i sabor. I sabor, també. Clar, perquè la carxofa és un producte el qual
Té molta substància. Exacte, sí, sí, ja t'he dit que és una paella que en hivern és la que més ix per això, perquè és molt gustosa i la carxofeta, pues, ja t'he dit, se desfà en la boca quan te la menges. Mm-hmm. És una... que és lo principal, no? És el, exacte, és el principal de d'aquesta paella, el producte principal. Quan aneu de paella en els amics i tal, vos diuen enseguida, Javi, Guillermo, són els que van a fer la paella, o com està això? Jo no, perquè jo encara no m'ha atrevist, no? Però ell sí que és el que té que fer les paelletes quan anem per ahí. Clar, després de tant de temps de tradició portant un restaurant, m'imagino que haureu tingut un punt d'experiències, no? Conteu-me alguna experiència, alguna anècdota positiva que hagueu tingut així al restaurant o al llarg de la trajectòria de tots els restaurants. Haureu conegut algú? Heu participat en alguns concursos? No sé. Bueno, de concursos no m'ha anat mai a ningú, uh-huh. Perquè no sé. Així ja n'hi ha prou concursos, així ja n'està bé. Ja... Cada dia és un repte. Cada dia és un repte i n'hi ha que fer-ho bé sempre en tot el client i tots els dies són iguals. Uh-huh. Igual d'important i per a nosaltres n'hi ha que estar sempre professionals tots els dies i per a nosaltres això sí que és un gran repte. Clar, que difícil és, no?, obrir el restaurant cada dia i pensar... Tenim que estar a l'altura, no? Clar, és que tens que fer-ho bé perquè el client te paga per un servei i tu tens que donar-li això que el client demana, no? Una bona paella o el que siga, no? Que estiga ben preparada, en bon ingredient i que isca... Clar, així fem a lo millor un fin de setmana 60 paelles. I n'hi ha que fer... I totes tenen que eixir bones, perquè el client ha pagat per un servei i tu tens que donar-li aquesta experiència i aquesta qualitat. I és difícil, pues... Tenia que estar molt damunt de la paella. Clar, ara la pregunta de Guillermo. Quin és el secret per a fer aquestes paelles al mateix temps? Perquè imagina que tindràs un punt de... No totes al mateix temps, però sí que tindràs que tindre embastides moltes per a que isguen bé i controlades. És a dir, com ho fas? Pues en experiència. Poquet a poquet, jo vas començar fent-ne una, després vas fer-ne dos i poquet a poquet al final vas agarrant la pràctica, hasta que pots fer-ne 8 o 9 a la vegada. I no se te cremen perquè estàs controlant-les i al final tu, una persona s'acostuma. Concentració màxima i que no molestem molt. Que el client imagina que quan acaba de menjar o de sopar, imagina que vos dirà, no? Donar l'enhorabona a Guillermo. Sí, de normal, la majoria, sí, te donen l'enhorabona perquè s'han menjat una paella que com mai de la vida s'havien menjat o te reconeixen. I, a més, així ve molt de client de tota la vida, no? Que han vingut, venen tots els fins de setmana, o cada dos per tres venen així, gent de fora, madrilenys, que tenim clients habituals madrilenys, que tots els anys repeteixen i són habituals, i perquè els agrada com fem les paelles, els arrossos i el tracte també, sobretot. El tracte és molt important. Ja que dir que no obriu només a l'estiu, obriu tot l'any. Males tot l'any, sí. Mm-hmm. Ja, tenim una clientela fixa, ja. Exacte. No, mato no parem. Uh-huh. No tanquem ningun dia. A migdia tots els dies obrim. Uh-huh. O sigui, que teniu ahí sempre... Sempre n'hi ha una xiquiteta. Uh-huh. Molt bé. Ahí ja està ben ahí està ben doradet. Ara ja podem passar a anar sobreixint les carxofetes. Uh-huh. Ja sempre mescla la verdura i la carn. Sí. Uh-huh. Ho tiren tot així entre mi. Però sempre que estiga en contacte amb l'oli. Mm-hmm. Espera, que s'empape un poquet. Que s'empape tot, que vaig acoguent-se tot al mateix temps. També es pot esperar, sofregir primer la carn. Hi ha diverses receptes d'esta mateixa paella, és a dir, hi ha gent que li col·loca primer el sofregit i després la carn, o hi ha gent que col·loca primer la verdura i després la carn, o no, no és una norma... No deuria ser així, no. Uh-huh. Primer aniria la carn, que en teoria és l'aliment més dur, que té que coure més i té que estar més sofregit, i després aniria la verdura, que és la següent és la que també tarda un poquet en fer-se, però... poquet a poquet es va fent. I la gran pregunta, l'arròs el col·loques fregit abans o una vegada poses l'aigua? Nosaltres sempre una vegada posem l'aigua. Uh-huh. Per què? Perquè sempre mos va ensenyar així a mon pare, i per això és la primera raó per la que ho fem. Perquè mon pare ho feia així i ma abuela també.
Sé que per ahí també es fan en altres restaurants, d'una altra forma, però nosaltres cada paella és individual i cada paella la fem en el seu caldo i té que bullir tot junt i ja al final, quan estiga tot, que agarra tot el sabor i tot el caldo i tot, és quan afegim l'arròs. Clar, n'hi ha costums i costums. Hi ha altres zones del territori valencià que inclús la carn tal vegada no la fregeixen, sinó la bullen abans i després la col·loquen, és a dir... Previ. Sí, exacte. Cada maestrillo tiene su librillo, ¿no? Digo, en això, pues... però nosaltres la fem, pues això... Tradicional era així, no? Sí, com ma abuela la fea, ma abuela li va ensenyar a mon pare i mon pare a nosaltres. Afegim les faves també. En la seva vaina també. Bueno, les faves que a més, a l'hora de menjar-les, és increïble el sabor i la textura que tenen. Exacte, i en la paella esta és que se desfà. Se queda molt tendra i és un plaer per a la boca i per a sentits. Bueno, i també el que estic comprovant és que d'ingredients va molt bé esta paella, és a dir, en molt de condum i ni molt menys es queda curta, no? Ja hi ha cara ahí per a donar i vendre, no? Sí, sí, la gent de normal, així, quan acaba una paella, te demanen un tàper perquè sempre sobra. Sobra, no? Sempre sobra algun platet i se l'emporten pel dia següent. I se l'emporten perquè els agrada, perquè està bona, perquè si no estigui bona no se va portar ni. Diuen que l'arròs, quan passa un dia, està més repostat i està més bo a l'hora de menjar-lo. Tu també creus, Guillermo, que és això de veritat? O millor acabeta de fer? A mi m'agrada acabeta de fer. Però si és del dia anterior, també me la menjo i no pot passar res. De fet, el teu germà segur que se l'emporta a casa del dia anterior, perquè allà en casa no... Coño, no cuiné, jo tinc que anar... Ahí ja ho tens reposat i molt bé. Perfecte. Va donant-se tota la verdura i a continuació... Ara, a continuació, afegirem els alls tendres. Tirarem un poc d'all. Quina olor té les faves, no? Desprèn les faves. Exacte. Un olor molt peculiar, molt ja tradicional. És com si estiguérem en l'horta ara mateix. Exacte. Té que tindre prou de verdura. La verdura és... És el que té que donar-li també la verdura molt de sabor a el que és la paella. Una paella té que tindre molta verdura. Tant sigui una paella valenciana com una paella de faves i carxofes, té que tindre... Com diria mon pare, molta verdura. Que savi era el vostre pare, no? Que sabia tant en la cuina i vos va impregnar de la saviesa dels fogons, no? És a dir, teniu ahí una referència increïble, imagina, no? Tradició. Sí, ja te dic, mon pare, pues això, ma abuela va ensenyar-lo a ell i ell sempre li agrada la cuina, sempre ha cuinat en casa, ha sigut ell que cuinava. En els amics, quan anava, també era ell el que feia el dinar per a tots els amics. I va ser això, de casualitats, això que va anar treballant d'un lloc a un altre i al final va arribar a la restauració. Que orgullós estaria de veure-vos així a tots. Segur, sí. Segur que sí. No, sí. Clar, heu continuat i així esteu treballant colze a colze amb un restaurant que... No és fàcil, l'hostaleria, és molt sacrifici. Sí, són moltes hores de treball, tens que tindre el cap en la faena, tens que tindre motivació per seguir, perquè són això, moltes hores, quan els teus amics estan de marxa per ahir, tu no pots estar així treballant. Llavors n'hi ha que tindre passió i ganes per... Pues t'ha agradat moltíssim. T'ha agradat, sí. Ens agrada. Però a vosaltres els estius no existeixen, clar. No, nosaltres festius, ni Nadal, ni res en la família, no. Ho intentem, hem d'intentar-ho. Sempre n'hi ha que buscar la fórmula per a poder disfrutar també. Sí, però també és un treball molt agraït perquè fas a la gent feliç, estan així, ves a altres famílies també reunides així, i això dona alegria que la gent se'n vagi en... S'impregna. Exacte. Quins seran els següents passos? Ara afegiríem la tomaca. Afegiríem un poc de tomaca sense passar-se. Què li dona la tomaca a la paella? Li dona sabor, li dona textura? Textura, jo crec que sabor i textura, les dues coses. No n'hi ha que passar-se molt perquè, bueno, en la nostra recepta no n'hi ha que passar-se en la tomaca. N'hi ha que posar la justa perquè es sofregisca i, com aquell que diu, desapareixca.
que li dona el sabor, però que no, al final, que no sàpiga a tomata, la paella, que no quede com a, com a sabor principal. Ahí se entremezcla la tomaca, el, la verdura, la carne. Claro, va a agarrar sabor. Ahí ya una explosión de sabor increíble, sí, sí. Javi. Ahora después me gustaría más, güey. Como si así. Hombre, claro. Así ya que tastar el resultado final. Claro. Se encefa la boca de agua, no más del olor, de la visualización del que es fa, de que esté frente así, ¿no? Sí, es un plat sencillo. Y muy fácil de hacer. ¿Pero a cuántas personas sería esta paella? Per esta para 5. Sin personas. De 4 a 5 personas. ¿Son vos saldrés muy minuciosos para el tema del arroz? Es decir, ¿arrocet finet o arrocet un poquito más con...? Sí, lo intentamos. O sea, siempre hay que mantener una línea fineta, no... Mai grosso. Grosso no hay que hacerlo. Ahora... Ara ens diràs les mesures de l'aulla i de l'arròs per a que tot el món s'ho apunte. Per a no fallar, Guillermo, és molt important, eh? De tota manera ho anem a col·locar per a que ningú s'ho perga. Ara ja està tot sofregit, podríem passar a ficar l'aigua. Quant d'aigua i quant d'arròs? Pues tota la vida em dic que d'aigua el triple que d'arròs. D'aigua el triple que d'arròs, és a dir, quant d'aigua has ficat? Pues ara fico... D'arròs ha ficat uns 500 grams i d'aigua he de fitxar un litre i mig. Un litre i mig d'aigua per 500 grams d'arròs. Sí, però això tot dependrà sempre del foc, perquè el foc al final manarà. I també el caldero també manarà en l'evaporació de l'aigua. Si n'hi ha molt de foc, evaporarà més que si n'hi ha menys foc. Aleshores, una vegada, si evapora molt, què és el que fas? Claves més arròs o menys arròs, vull dir? Home, en el cas que vaig passant coses rares o situacions rares, tens que anar solucionant els problemes. Però tens que donar-te compte pronte. Si en el cas que t'has passat, tens que llevar, en el cas que te falta, tindries que afegir. Perquè al final, si no és l'arròs, el necessita. Clar. Entonces, pues... ara el que he de és bullir, per lo menos 20 minutets, i afegiríem un poc de colorant. Gràcies al doraet, el que fa és agarrar color, el doraet de la carn, la tomaqueta, va agarrant color la paelleta. De tota manera tens ahí el safrà, no? Sí, el safrà. Per donar-li el colorant, no? Per donar-li... Sí, que agafem un poquet i li ho anem tirant. Para que agarre un poco de color. De todas maneras, este tipo de paella no te agafa, mol de color, porque realmente es un color que ya aporta la verdura verde, ¿no? Exacto, se queda una paella de color verdeta. Normalmente es china. Oscuret de la paella típica así de faves y carchofes. ¿Y ahora cuándo se le afecharía el arroz? ¿Cuándo ya estiga bullindo? Sí, cuando estiga... primero te que bullir unos 15-20 minutos para que toda la verdura y toda la carne se coga y se quede al punto. Para que una vez comencem a tirar el arroz, que no n'hi hagi res cru y que estiga todo al punto. Y ya una vez ya lo tengam clar, pasarem a tirar el arroz. Cuando el agua estiga ben bullint a tope. Pues este sería el següent pas. Una vegada estiga ja bullint el caldo, millor dit, i estiga a tope la carn, la verdura, li afegirem això 500 grams d'arròs. Quin tipus d'arròs? Bomba o...? No, el redó. El redó. Sí, sempre de València, de l'Albufera, dels millors terrenys, i no té molt de misteri. Al final, n'hi ha que fer-ho com tota la vida en casa, que és... com millor deixen els plats. Doncs deixem que bulli uns... quant més o menys has dit? 15-20 minuts. 15-20 minuts i després ja li aboquem l'arròs. Doncs anem allà. Staring at the light holes when I return from my spinning bones. I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on.
de aral y ponemos un poco de... Mientras ya está bollín, sí, que ya está casi, le fiquemos un poco de sal. Sí, ¿no? Sazonaríamos al gust, siempre. Siempre tenía que sazonar al gust. Pero claro, el no pasarse tampoco, ¿no? Pero si acaso... Sense pasarse. Y ahora sí que ya el producto estrella, ¿no? Sí, afechiríamos el arroz. Ya cuando está bollín, que ya lo veguemos, aniríamos ficando arroz por toda la paella, poquet a poquet, en el momento que más bullisca el agua. Han dit més o menys uns 500 grams d'arròs, sí, no? Sí. I ara, pues res, n'hi ha que anar col·locant-ho. Perquè l'arròs estiga ben... Ben col·locat, que després no n'hi ha cap més arròs per un puesto que per un altre. Què feu? Teniu preparat el caldo per a quan vinguin els clients al restaurant posar l'arròs o...? No, nosaltres les fem individuals. Sempre una paella, si em demanen una paella de 5, doncs jo faig la paella per 5. Si es fa l'encàrrec previ, doncs l'anem preparant, així anava agarrant més sabor. Molt bé, perfecte. Si no, al mateix moment, conforme la demanen, fem el mateix que acabem de fer ara o fem. Tot el procés. Tot el procés, no? Però no tenim mai res preparat. Encara que és més ràpid el procés, però nosaltres no ho fem així perquè mon pare... I la... Sí, ho feia així, ho feia així i així. Javi, Guillermo, si vos pareix, deixem ja aquests 20 minutets de cocció, sí, d'arròs, 20 minutets, no? Sí. Deixem els 20 minutets i de seguida ja veurem el resultat. Perfecte. Anem a veure què passa. I couldn't stop, always messing around. Bueno, ya está, el resultado final. Esta es la paella tradicional de temporada de carchofes y faves. Guillermo, Javi, ha quedado preciosa y tiene una pinta increíble. Damunt la ofeta de Ditet, la mesura perfecta. ¿Quin control teniu, no? Si a casa Julia. Guillermo, és el que té el control. Bueno, no? Teniu els dos, que per una vessant i per l'altra, sí, feu que aquest, sí, restaurant funcione perfectament. Sí. Bueno, pues ahí ja està. Esta és una estampa increïble. Enhorabona, els dos. Jo el que vaig a fer és anar-me'n dins i ja me serviu vosaltres. Jo sóc el ara convidat així, ara, eh? Ara la provem. Bueno, pues ahí queda, jo me vaig pa dins i ja me serviu vosaltres. Molt bé. Que té esta paella de carxofes i faves ara sí en el restaurant, dintre del restaurant, Guillermo i Javi, moltes gràcies per fer-nos esta paella si ha d'estir la taula, perquè bueno, jo crec que va estar de lujo, estarà molt bona, però sobretot recomanem que la gent vinga a provar tot tipus d'arrossos així a casa Julia, no? Perquè feu de tot, de tot, de tot. I molt de peix, de marisc i de carn, sí, una cuina mediterrània i tradicional i casolà. A més, amb un bon maridatge, no?, de vi, que teniu així també, sí, que se poden combinar els arrossos. Intentem tindre molt de vi valencià, perquè ja que estem en València i tenim molts bons vins, pues, intentem que la carta siga àmplia en vi valencià. Bueno, a més, hi ha que dir que ara que s'acosta l'estiu, hi ha que convidar la gent a que vinga perquè tenim una terrassa, no només este saló, que és molt espectacular, molt tradicional, molt casolà, sinó que també tenim una terrassa per a que la gent puga vindre a sopar. Clar, la gent està molt a gust, tenim la gran terrassa que tenim i se ho passen genial, en un ambient inolvidable. Mm-hmm. Bueno, que a més feu tot tipus de menjar, no sols arrossos, és a dir, per a sopars, picaeta, peix rebossat, de tot, no? De tot. Tenim una àmplia carta. Sí, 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 sí. Pues, jo crec que l'únic que em queda és agafar i provar esta paella de faves i carxofes molt tradicional, molt de temporada, però que avui heu cuinat amb, jo crec, una especial delicadesa i que de segur està riquíssima. Així que gràcies per haver-me obert les portes des de Casa Julia a la Playa de Venècia, que ningú se l'oblide, Playa de Venècia, així, al Grau de Gandia, Casa Julia, esta paella, vaig a menjar-me-la ja mateix amb el meu amic Javi, el meu amic Guillermo, els gerents d'este restaurant Casa Julia. Gràcies. Anem allà? Anem allà. Vinga. I couldn't stop.
always messing around, but that has changed.